Bona nit i benvinguts a un òcar Cardedeu informatiu. Bona nit, Anna. Bona nit, Xei. Sí, avui a l'espai de l'entrevista tindrem a l'Hero Lujilde, que ens ve a parlar de Som Energia. Abans, per això, comencem amb el sumari. L'atur disminueix a Cardedeu en el darrer any. Almenys 270 cardedeuencs han trobat feina aquest 2014. L'Ajuntament facilitarà l'accés a les ofertes de feina a través de la pàgina web aquest mateix mes. També han baixat a Cardedeu els casaments catòlics. El 2014 només tres parelles van casar-se a l'església de Santa Maria, la pitjor dada de la història. Els germans Castells de Cardedeu ha dit en un llibre que recull bona part dels seus 30 anys de la trajectòria fent escenografies. Critiquen la crisi al sector de la cultura i reivindiquen que la feina de l'escenògraf hauria d'estar a l'alçada de la del dramaturg. Adrià Puntí torna a la sala Sarau 20 anys després de fer-hi un concert amb un papà convidat pel testautors, que comença l'11è cicle de música. El cantant Xavier Alies l'acompanya en el primer divendres de l'estrena. L'atur a Cardedeu ha disminuït. Durant l'any 2014, segons informa l'Ajuntament, com a mínim 271 persones han trobat feina. A partir d'aquest mateix mes es poden consultar al web de l'Ajuntament de Cardedeu les dades més fresques del Servei Local d'Ocupació. Nosaltres ens hem acostat a les seves oficines que estan aquí dins de la mongia per conèixer com ha notat la disminució dels aturats. Aquí al dalt. Durant l'any 2014, 271 persones han comunicat que han trobat feina, de les quals 98 s'han inserit laboralment a través d'ofertes gestionades directament pel Servei Local d'Ocupació. A cada 10, no tots els aturats estan inscrits a la borsa de treball, però des del Servei Local d'Ocupació han notat la diferència a través dels usuaris que tenen. Eh, S'ha notat una disminució. L'any passat eh, vam estar tenent al voltant, teníem a la borsa de treball unes, al voltant d'unes mil persones i aquest any eh, que com, ha disminuït en 200. O sigui que ara actualment a la borsa hi ha unes 700 persones. I també hem notat de cara quan nosaltres estem buscant candidats per ofertes de treball que quan truquem els candidats doncs, que ens diuen que estan treballant. Un total de 44 noves empreses han contactat amb el servei, que s'han sumat a les més de 500 que ja tenien registrades. Les principals peticions per part d'aquestes empreses provenen del sector de serveis, comerç, restauració o atenció a les persones. El segueix la indústria. La indústria de, de Cardedeu Ara estem en contactes amb el CC, que hi ha un prospector i eh, va fent visites a les empreses i els va informant també del nostre servei. Hi ha vàries empreses o pot haver-hi empreses a Cardeu que no coneguin el nostre servei i sovint també utilitzen les empreses de treball temporal per poder cobrar els seus llocs de treball. També assumen les demandes de personal de l'Ajuntament que accedeix al servei local d'ocupació quan necessiten cobrir un lloc de treball per substitució o quan reben subvencions. Els perfils professionals que arriben a aquest servei són molt variats, amb diferents nivells de formació. Poden ser persones que tenen baixa formació o poca experiència o no, persones que han estat treballant empreses de Barcelona i que volen treballar aquí o que els hi han plegat i que tenen formacions universitàries i fins i tot persones que estan en recerca en àmbits científics. Des del PIMEC asseguren que el 2014 ha estat un bon any i es mostren optimistes pel 2015, tot i la incertesa que marca l'economia del Vallès Oriental. El PIMEC ha destacat els dubtes generats per factors externs com la crisi russa, les eleccions gregues o el preu del petroli, i també les noves eleccions a Catalunya. El món ideal seria aquest, que tot fos estable, però jo penso que, de la mateixa manera que ens, que ens complica una mica la vida, també te, tenim ja l'acostum la, la, la de, de conviure amb tots aquests escenaris. Eh? que n'hi ha, per sort o per desgràcia, a fora de Catalunya també n'hi ha molts. 2014, any de recuperació moderada i s'espera que es mantingui durant aquest any. S'han creat 4.000 llocs de treballs en un any. La facturació de les empreses ha incrementat entre un 15 i un 35% i han nascut 300 nous negocis. El cens actual eh, el tenim amb 11.600 petites i mitjanes empreses constituïdes aquí al territori i per tant doncs, no hem de lamentar pèrdua de teixit productiu com es venia produint en els darrers anys. L'indicador, però, que no millora és el d'accés al crèdit de les empreses, que continua estancat des de l'inici de la crisi. Ni un sol dels tots els mesos de l'any passat el crèdit ha augmentat respecte al, al 2013, sinó que en tots els anys ha disminuït respecte a l'any anterior. Per tant, el crèdit no sabem què passa, però no arriba o almenys no es, no es converteix en, en préstecs a les empreses. Els empresaris han reclamat també una disminució del cost de l'energia. A Sant Pere de Vilamajor, l'escola Vilamagore esgota el que sembla ser el darrer curs de vida del centre. Tant el professorat com les famílies es mostren descontents amb la manera com el Departament d'Ensenyament està procedint al tancament del col·legi, però procuren gaudir al màxim d'aquests darrers mesos. L'escola Vilamagore aposta per l'aprenentatge significatiu i funcional. Aquest centre educatiu de Sant Pere de Vilamajor passa actualment per un moment difícil. Demanes a l'administració que hem bé que, que planifiquin ben bé qui serà el futur. És a dir, això durarà un any, dos, tres, quatre, o seran aquests sis que ens havien promès. No? Eh, aquí veuen que, que això, vull dir, en... Suposo que es fan realistes del que estan fent, perquè no ens ho estan fent passar bé, i per tant es plantegen que aquest any seria l'últim. Un dels seus professors explica que es perdrà en cas que el departament decideixi tancar l'escola. Persones amb esperit crític vers el món que els envolta. Alumnes que pensin que, que no tot allò que diuen és cert, i per tant, en aquest, en aquest sentit, som un projecte que, que fem por, fem por de fer gent que pensi, no?, tot i així, l'equip docent té molt clar que l'escola potser la tanquen, però el projecte va dins de totes les persones que han rebut aquest model educatiu. El projecte de Vilamogore no tancarà, però el, el, el projecte de Vilamogore continuarà encara durant molt de temps dintre de cadascú i allà on anem doncs és com aquelles llavors que les escamparàs i segurament faràs millor o no, però diferent allò que ells on vagis perquè la, la teva aportació del que tu has viscut aquí la portes dintre teu. No? Aquest mes de gener s'ha posat en marxa el projecte Interactua Grans i Joves. Es tracta d'una prova pilot per potenciar la convivència i la relació entre els alumnes de l'Institut Pla Marcell i les persones grans del municipi dins de les mateixes instal·lacions escolars. De moment, grans i joves comparteixen el menjador escolar. Compartir el dinar entre persones grans i nens i nenes de Cardedeu. Aquesta és una de les propostes del projecte Interactua, engegat per diferents regidories del municipi. L'objectiu d'aquest projecte és combatre situacions de solitud a la tercera edat i fomentar les relacions intergeneracionals. I la idea era que vam pensar que aquest menjador que no fos un menjador que només anés a dinar i prou, sinó que fos un dinar, o sigui una cosa dinàmica, no? dinamitzar la gent que està sola però amb tallers, amb coses. Es tracta de no fer només el dinar, sinó que sigui una interacció i que tot el projecte, per això si el projecte interactua, giri al voltant de connectar les dues generacions i de fet tant l'institut com els alumnes ho han rebut molt bé i els avis encantats. A més de l'estona del dinar, els participants del projecte podran també interactuar amb els joves fins a dos quarts de set de la tarda i fer ús de la biblioteca del centre. M'anima perquè després arribo cansada, he fet feina, arribo cansada i tinc ganes de dormir, tornar-me a aixecar i poder anar a fer això, a fer allò, però la que no tinc activitat me quedo cloqui com està acompanyat en el, en el menjador amb gent que, eh, que tu no, pots, no coneixes i pots eh, conèixer i sentir que, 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 pots, que fa aquí, explicar-te com es sent. Per començar amb aquest projecte, el menjador de l'Institut Pla Marcell s'han obert 20 places per a persones majors de 65 anys perquè comparteixin l'espai amb els alumnes. Els menús tenen en compte les necessitats específiques d'aquest nou col·lectiu. És que no menja sense sal, cuinem diferents sense sal. Hi ha dos que tenim que són... Eh, que som menja verdura. Hi ha una dona que és, també té molt colesterol i també li faig a, a pes, tot. Però tot l'altre és normal, eh? Menja el mateix que els nens. A banda d'aquest servei de menjador, el projecte Interactua vehicularà la convivència entre la gent gran i l'alumnat del centre a través d'altres activitats d'intercanvi, com el taller d'hort a l'institut o el taller de com fer servir el mòbil per a la gent gran. Dijous passat, unes 150 persones van omplir les butaques del Centre Cultural per assistir a una xerrada a càrrec de l'empresari i emprenedor Pau García Milà. La conferència s'emmarcava dins un cicle de xerrades pedagògiques. Aquest dijous, quina vegada que gairebé un centenar de persones van omplir el Centre Cultural de Cardedeu per assistir a la xerrada de Pau García Milà. La conferència va ser organitzada pel grup Ginebró, inclòs en el cicle de xerrades pedagògiques que coordina l'escola. Pau, conegut emprenedor, empresari, fundador de EIEUS i la consultora Idea Foster, va relatar anècdotes i vivències tan pròpies com de coneguts per explicar-nos lliçons de vida. Ho adaptaré més a, a, a transmetre una normalitat que a vegades els mitjans no transmeten, perquè moltes vegades transmet la, la idea de de generar grans coses a partir de grans persones, jo he de transmetre la idea de, del contrari, de que es generen grans coses a partir d'accidents, i és el que m'agrada defensar, aquests accidents. Els assistents podien adquirir els dos llibres que l'artista convidat ha realitzat. Tens una idea i ets un gran comunicador. També va parlar de les seves dues grans passions, la tecnologia i la comunicació. Jo m'agrada molt separar el, el la, la innovació, les empreses internet amb la comunicació. Vull dir, jo de petit em volia dedicar a la ràdio, volia fer ràdio, i després la, la tele va ser un accident que va venir de la ràdio, però, però al final crear empreses internet va ser l'accident i jo em volia dedicar a la ràdio. Llavors el meu somni el vaig complir quan vaig començar a portar un programa de ràdio a Com Ràdio, que ja, bueno, com a marca ja va desaparèixer, ara és la xarxa. Llavors, d'alguna manera jo he anat dividint-ho fins que ara, després de que Telefònica comprés l'empresa, he pogut juntar-ho d'alguna manera i disfrutar i gaudir d'una cosa i de l'altra alhora, que és potser un somni que tenia des de petit. Per acabar, el conferenciant ens va transmetre un missatge. Em fa il·lusió parlar a la tele més antiga d'Espanya privada. Mola. Avui us parlem d'una iniciativa que us pot interessar i que va néixer com una alternativa al monopoli elèctric de l'estat espanyol. Es tracta de la cooperativa d'energia renovable Som Energia que aquesta setmana s'ha presentat aquí a Cardedeu. Per parlar-ne ens acompanya aquí al plató l'Ero. Hola, bona, bona nit. nit. Uh, un dels voluntaris de, de Som Energia. Si et sembla, veiem com va anar la xerrada i després comentem. Perfecte. Des del seu sorgiment a Girona l'any 2010, Som Energia no ha deixat de créixer. Actualment la cooperativa no només s'estén arreu de Catalunya, sinó que ja és present a diverses poblacions de la península ibèrica i compta amb gairebé 18.000 socis que aposten per l'energia renovable. El que sí que notem és que la gent està molt emprenyada amb les grans elèctriques per tots aquests rotllos de dèficits de tarifa, per totes aquestes històries que et venen a casa, et canvien de companyies, que saps que t'estan enganyant, ofertes que després mai veus... En general, polítics que estan, que estan plens, que si l'Aznar, que si en Felipe González, la gent comença a estar molt emprenyada de tot a, a això, no? de tot aquest, aquest sistema mafiós. I molta gent vol canviar i no sap com. I quan ens descobreix, molta gent veus que se'ls obren els ulls com a un nen que li dones una joguina nova i dius, ostres, per fi puc sortir d'aquí. Any rere any, la cooperativa ha vist com es duplicaven els seus socis i com fins i tot els seus serveis arribaven a l'administració pública a través dels ajuntaments. La previsió és que, com a mínim, continuarem amb aquesta, amb aquesta evolució perquè fins ara som energia, bueno, i la política de som energia no és, és gastar diners en publicitat, sinó que és el boca orella. De manera que quan més som, més boca orella hi ha. Per tant, les previsions és que cada dia creixerem més. Som energia preveu que en els propers cinc anys pugui convertir-se en una empresa a tenir en compte dins el sector elèctric. Doncs per començar a entrar en matèria, si et sembla Aero, comencem parlant d'en de, quin moment, en quina situació, en quina salut, podríem dir, es troba a Catalunya en quant a ús d'energies renovables. Molt bé, doncs eh, Catalunya forma part de l'estat espanyol i l'estat espanyol en comparació amb la resta de països de la Unió Europea doncs, anem enredarits, com acostuma a passar, però a part particularment Catalunya dins de l'estat espanyol també, perquè com ha passat amb moltes altres coses... Eh, s'ha invertit molt més en energies renovables fora de Catalunya que dins de Catalunya. Uh -huh. uh, vosaltres vau començar des de la vostra iniciativa des de Girona i ja ha tingut una expansió molt gran a uh -huh. fins a arribar a tot l'estat espanyol i això normalment és indicador que aquella proposta era necessària. Sí. Llavors, uh, què s'havia fet fins ara a Catalunya en, dins, diguéssim, d'això, de d'energia de, de renovable? doncs fins ara a Catalunya dintre les energies renovables s'havia fet el mateix que s'havia fet a la resta de l'estat espanyol, és a dir, infraestructures o instal·lacions en propietat de les grans companyies elèctriques. Uh -huh. A part de, bueno, de les, de les eh, instal·lacions històriques com hidràulics o així, que en un moment van ser públiques i després van passar a ser privades. Eh, però de l'estil de Som Energia no hi havia absolutament res, és a dir, Energia és una cooperativa pertany a l'economia social i solidària i no hi havia una alternativa d'aquest estil dintre del sector elèctric. Per això tot i que es va fundar a Girona amb la intenció de ser una cooperativa restringida a Catalunya, Ràpid es va veure amb obligació d'obrir-se a la resta de l'estat espanyol perquè l'agenda de l'estat espanyol volia sortir de l'oligopoli. Mm -hmm. I quin perfil de, de, de socis s'ha costat de sumar a les Són gent que, joves, per exemple, que ara, doncs, a l'Emancipaça decideixen optar per aquesta opció, o són gent que, igualment, després de 30 o 40 anys, han fet un canvi de xip? Hi ha un ventall molt ampli. Eh, des d'un punt de vista del de, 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 perquè estan a Som Energia uh -huh. n'hi ha que ho fan eh, perquè tenen un ànima molt cooperativista i els interessa el fet que és una cooperativa n'hi ha altres que el que els interessa és el fet que només tractem amb energies renovables N hi ha gent que ho fa perquè està farta de les grans empreses com Endesa, Iberdrola, etc. Hi ha alguns, com jo, que és per totes aquestes causes i després hi ha gent des de jove a gent molt gran, uh -huh. hi, ha, hi ha tot el venda hi ha homes, dones, amb estudis sense estudis, vull dir de tot tipus a la notícia es comentava un perfil concret, que era gent que estava descontenta, descontenta amb les seves actuals companyies i que per això decidia fer el canvi. Uh -huh. Si aquestes persones no s'haguessin vist, si haguessin seguit satisfetes amb el servei, s'haguessin passat o això ja forma part que hi ha una conscienciació? Forma part. O sigui, les crisis tenen moltes coses dolentes, però si algú tenen de bo és que serveixen per sacsejar la gent, no? Uh -huh. I, i la gent vivia en un món en el que no sabia ben bé què passava. I, i, i arrel també de, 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 per exemple, un programa que va fer en Jordi Evole, que es diu Oligopoli, que va sortir fa un parell d'anys, la gent va començar a donar-se en compte que el sector elèctric en l'estat espanyol és una autèntica estafa, però una estafa de veritat. I llavors hi ha molta gent que comença a estar molt emprenyada amb que li prenguin el pèl als bancs, que li prenguin el pèl a les elèctriques, que li prenguin el pèl a les telefòniques, que se li prenguin el pèl a tothom. I això ens ha ajudat molt a que, clar, tota aquesta gent vol sortir, i abans de Som Energia no tenia on anar. I ara, doncs, clar, hi ha una alternativa que, que és ètica, que és democràtica, que és transparent, que és solidària, que, bueno, que realment és total i absolutament diferent del que hi havia fins aquell moment. Um, darrere, diguéssim, d'oferir un servei, uh, més enllà, diguéssim, això d'un producte concret, vosaltres teniu una feina molt important que és de, això, doncs, de conscienciació i de fer un canvi de mentalització, no? Mm. Això, en, en, Som Energia, en què és concret? En quines accions uh, preneu? Mira, a llarg plaç, eh, la feina concreta que volem fer és arribar a ser el que en podríem dir un lobby positiu. És a dir, som una cooperativa, som una entitat democràtica i si en comptes de ser eh, gairebé 20.000 persones com som en fóssim 200, 300, un milió, uh -huh. doncs evidentment en el sector elèctric tindríem veu. O sigui, podríem ajudar que canviés el sector elèctric, que és el que volem. Volem ser un motor de canvi del sector elèctric, cap a un sector net, renovable, democràtic, etc etc. Però a part, <coughs> com no invertim en publicitat, Bàsicament, la difusió la fem a través dels de socis voluntaris com jo, que anem fent xerrades, etcètera, etcètera. Una de les coses que fem és eh, fer divulgació sobre com funciona el sector elèctric, que és molt complicat. Què fem les energies, com es produeixen les energies, i sobretot intentem, eh, entre cometes, educar la gent perquè se n'adonguin en compte que la millor energia no és la renovable, la millor energia és la que no es gasta. És a dir, intentar que la gent estalviï. Uh -huh. Que per una, entre cometes, companyia elèctrica és una mica estrany no, que et diguin això. <sum> Estem acostumats que ens diguin, gasteu, gasteu, que així pagareu molt. Nosaltres no, nosaltres volem que la gent aprengui a estalviar. I intentem ensenyar com fer-ho i, i, transmetre aquest valor, el valor de l'estalvi. Uh -huh. I una, per exemple, una d'aquestes accions es concreta també amb xerrades com la que, la que acabem de veure. I això després de, de fer una xerrada que imagino que deu impactar eh, per les veritats que deveu explicar, eh, amb, amb, quines conseqüències es tradueix? O sigui, vosaltres veu això, conseqüències directes a l'endemà. A l'endemà de fer una xerrada, noteu que s'han apuntat 5, 10, 15 socis més? Ho notem, ho notem. De fet, hi ha com dos tipus de, de persones, no? Les que aquell dia o al cap de dos dies es canvien i després hi ha... El, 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 o sigui, aquests serien els corredors de velocitat. Llavors, en els corredors de fons, que és gent que, que a l'igualtat la trobes al cap d'un any i et diu, encara no ho he fet, però ho faré. I te la tornes a trobar al cap d'un dia i et diu, ja ho he fet. Ah. És a dir, realment, les xerrades és, és una manera de de poder parlar amb la gent, de poder resoldre els seus dubtes i plantes moltes llavors. Algunes fructifiquen de seguida i altres al cap d'un temps, però acaben fructificant i es nota, es nota molt. Comentàvem abans, fa un moment, l'evolució una mica des de Girona fins a, fins a tot l'estat espanyol. Com ho heu anat fent, això? De... O sigui, com heu anat creixent? Perquè, a més, a més, amb aquest valor afegit o aquesta complicació de no poder fer mal a la publicitat. Mm -hmm. Doncs ha sigut simplement boca orella. El tema està en què si parles amb qualsevol persona que es tingui l'energia contractada amb Endesa, amb Iberdrola, etcètera, etcètera, només et dirà coses dolentes. Ni, jo, com a mínim, fins a dia d'avui no he sentit mai ningú que et digui coses bones. En canvi, amb Sol Energia és, és totalment diferent. No ho sents com una empresa a la qual li pagues l'energia, sinó ho sents com a la teva empresa a la qual li pagues la teva energia, i és teu. I tu, jo, jo puc decidir, o sigui, jo no treballo amb energia, soc un voluntari, tinc la meva feina, però cada any hi ha una assemblea i jo puc decidir què vull que faci la meva cooperativa i què vull que no faci. Em sento escoltat. Eh, si un dia tinc un problema i truco, em contesta una noia, la, em contesta la mare, em contesta la Judit. Eh, simpàtiques, no em surt una màquina, no, no, no em prenen el pèl, intenten ajudar-me a que gasti menys, a que estalvi menys, més. La millor manera, amb el cas de les empreses és claríssima, amb el cas de les empreses totes estan pagant moltíssim. Som energia, les ensenya què han de fer per estalviar eh, diners amb la seva factura. I llavors la gent està tan contenta, se sent satisfeta, que us recomana, a les persones que més estimen, a la família. Uh -huh. I clar, quan jo vaig descobrir això amb energia i em va agradar moltíssim, vaig córrer a explicar-ho al meu pare, al meu germà, als meus cosins, i quan els explico jo, doncs és molt millor que aquest comercial que et ve a casa, que et demana la factura, que saps que t'estan intentant prendre el pèl, uh -huh. és, és un tracte humà, que és el que volem que sigui. Bueno, i de fet, les cooperatives són això, són empreses humanes. Uh, <coughs> això dèiem, el creixement constant, Quins són els projectes que encara o que marcaran els propers passos de, de Som Energia dins de tota aquesta filosofia que esteu encarrilant o en allò, liderant, diguéssim, mm. amb aquest nou concepte d'energia? Home, eh, evidentment volem aconseguir que molta més gent es de que l'energia no s'ha de gastar, volem que molta més energia, gent passi a consumir energia renovable, perquè el consum és el que mou el món, però a més, el nostre, un dels nostres objectius a llarg plaç és aconseguir fer el que podríem dir un autoconsum col·lectiu, és a dir, produir tota l'energia que nosaltres, que tots els socis, consumim. Què passa? Que els socis creixen molt ràpid? Molt ràpid. Els projectes són lents de construir. A més, tenim l'estat espanyol que no para de fer lleis que posen pals a les rodes, de manera que, que hi ha un desfase, no? un decalatge entre, entre el creixement dels socis i el creixement dels projectes. Llavors anem molt endarrerits i una de les assignatures pendents i urgents és tirar endavant més projectes d'energia renovable, que ja en tenim uns quants i hem invertit més de 3 milions d'euros, però en volem invertir més i fer-ne més i produir-ne més, quanta més millor. Bé, doncs Ero, moltes gràcies per haver vingut a Cardedeu explicant-nos el vostre projecte, també avui aquí a Televisió Cardedeu. Molt bones maneres de, de fer publicitat d'una altra forma i més humana, com tu deies. Gràcies a tu. Encantat. I nosaltres canviem de tema perquè aquest diumenge al matí s'ha celebrat una assemblea de crida per Cardedeu, l'agrupació, recordem, de les esquerres rupturistes de la vila. A la trobada, que es va allargar a prop de tres hores, els seus membres van decidir que el projecte sigui un espai unitari de mobilització i que, per tant, no es presentaran a les eleccions del proper mes de maig. amb la voluntat d'unir les esquerres rupturistes de la vila, però els membres de Crida per Cardedeu no ho han aconseguit. Les discrepàncies amb la fórmula adequada per presentar-se a les properes eleccions municipals han bloquejat el consens. La Crida no ha pogut unir Iniciativa i la CUP en una mateixa candidatura i com que no pretenia competir amb aquests dos partits als comicis del proper mes de maig, els seus membres han decidit no presentar-se a les eleccions. A l'assemblea celebrada al Casino Popular de Cardedeu s'ha fet autocrítica i s'han posat damunt la taula el posicionament d'un i altres. També s'ha decidit que les trobades que s'han fet al llarg d'aquests mesos no quedin en no res. Per això es donarà continuïtat al projecte en forma d'espai unitari de mobilització. Al final, el que ha sortit de la mateixa és la de crear un espai de mobilització per continuar amb aquesta tasca que ja s'estava fent abans de fer xarxa i teixir unió entre, entre totes les, entre les persones que, que ens hem ajuntat aquí i que ja veníem d'altres lluites. No? De moment, però, no hi ha data per la propera trobada. Durant l'assemblea, que s'ha allargat prop de tres hores, l'ambient s'ha anat caldejant i és per això que els membres es volen donar ara una mica de temps per pair aquesta darrera reunió. Sí, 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 sí. Aquesta setmana hem sortit al carrer per saber què en pensen els cardadeuencs sobre les eleccions el proper 27 de setembre. Els hem preguntat sobre la data dels comissis i també si els sembla bé que els partits per independència es presentin per separat. Per mi haurien d'haver sigut abans de les municipals, però si són ara, doncs ben acceptades són sempre que els portin cap a la independència. Em sembla que és una data que està, que està bé perquè per almenys ha arribat, el que sí que és, que hagués estat poder una miqueta millor que hagués estat abans, per no, no refredar-ho tant com, com podeu en refredat. S'ha retrasat massa, crec que és una decisió que s'hagués hagut de prendre abans i crec que ve massa tard i amb masses eh, discussions entre els partits. Jo crec que han retrasat una mica massa les, les eleccions del setembre, jo les hauria fet abans, però bueno, l'important és que puguem decidir, això és el més important. Jo crec que s'haurien d'haver fet abans de les municipals. No? La situació del país jo crec que requeria unes eleccions eh, ara i no d'aquí a 8 o 9 mesos. Bé, inicialment haguéssim volgut que fos aviat, però al punt que s'havia arribat després d'aquestes setmanes de converses Uh, tampoc veig massa greu que, que s'hagi endarrerit fins al setembre. Sí, jo crec que o, conjuntament. és, o sigui, pues, estarem, farem quatre eleccions a l'any i estarem tot el... Tot l'any rebem publicitat i rebem campanya. Jo crec que era més interessant ajuntar-les i ja, ja estava tot fet abans. No, jo crec que està bé, perquè crec que hi ha d'haver un debat públic i que hi necessitem una mica de temps perquè es plantegin qüestions com es solucionaran i crec que està bé que sigui sí, el setembre. Segons les enquestes, si se presentaven conjuntament, existia el risc de que no guanyessin. Llavors, m -m, potser aquest moviment és el més intel·ligent. S'hauria hagut d'haver un acord abans i, a més, crec que el tema de la llista conjunta era una cosa necessària totalment. Penso que si és una cosa per al país, tenia que ser una cosa conjunta, no una cosa individual. Però bueno, aquí n'hi ha interessos polítics i els partits que primen l'interès del país, penso. Jo penso que respon a la realitat social, més que res. Vull dir que hi hauria d'haver una, una política social més, més ferma, més, més, no tan capficats tant amb el tema aquest únic un, temàtic de la, de la independència i amb llistes separades millor. Vull dir, la vessant social és molt, molt important en aquests moments. D'aquesta manera eh, hi ha una fragmentació de l'opinió dels que som independentistes i Crec que eh, s'està trencant una miqueta el, la intenció dels que ens van manifestar i els que vam eh, voler eh, votar eh, per la independència. Eh, està bé que hagin fet llistes separades, conjunt hagués estat bé perquè hagués mostrat molta més fortalesa als partits polítics que estan a favor de la independència, haguessin durat molta més empenta i la gent que podria estar una miqueta indecisa hagués tingut moltes més ganes de votar. Quan bueno, es veuen aquestes... aquestes rivalitats entre partits polítics poder enfableix una miqueta tot, tot el projecte, però de tota manera està molt bé que tinguin una data, tot i que sigui el 27 de setembre, i que la gent hi vagi a votar, que és molt important. Bueno, això és una decisió que han de prendre els, els partits. Ara, jo crec que la pluralitat del país eh, sabe millor amb un, amb un plantejament de llistes separades que no de llistes úniques, que una mica... Aquest any que deixem enrere és el pitjor pel que fa a les unions religioses aquí a la història de Cardedeu. El 2014 només tres parelles van casar-se a l'església de Santa Maria. La crisi econòmica i la davallada de la fe cristiana justifiquen aquest fenomen, però també la crisi del matrimoni. El 50% de les parelles casades, ja sigui pel civil o per l'església, acaben divorciant-se. L'any dos... Un total de tres casaments a l'església de Santa Maria de Cardedeu és la xifra més baixa de la història de l'església. La dada no sorprèn, ja que des de principis de segle el número no ha fet més que minvar. va. L'any 2013, a prop de 70 parelles van decidir casar-se, de les quals 58 van optar per un casament civil i només 8 per un de catòlic. Quatre factors que jo veig. El primer i molt evident és la crisi. La crisi econòmica comporta que les despeses que comporta un casament siguin molt inassumibles per molta gent. Després també hi hauria un motiu de mimba de la fe. L'experiència cristiana podríem dir que està mimbant. Aleshores, el mimbar l'experiència de fe, l'experiència cristiana, això fa que mimbin els matrimonis. I també que va mimbant, podríem dir, un cristianisme cultural. Si fa 15-20 anys, podríem dir que tothom es casava per l'església, això ha anat canviant aquest cristianisme cultural, encara que no tinguessis massa fe, t'acabaves casant per l'Església, perquè tothom ho feia així. I després també hi hauria, hi hauria un altre motiu de crisi dels matrimonis, que és que la institució matrimonial està en crisi. Com apunta mossèn Francesc Jordana, la crisi econòmica és un dels factors de la caiguda dels casaments religiosos. Tot i així, el cost estricte de la cerimònia és assequible en les dues opcions. El que encareix un casament és el que ve després de l'acte a l'Església o a l'Ajuntament. La davallada de la fe cristiana és també un dels elements que expliquen les poques unions religioses que s'han fet en els últims anys en detriment dels enllaços civils. El rector ho justifica perquè, entre d'altres, passem per un moment històric més laic. Culturalment es viu un moment i ara doncs, hi ha un moment d'una forta secularització. Venim d'una època de cristiandat molt forta i aleshores ara hem de viure una època de secularització. Però això podríem dir que és un procés culturalment que es comprèn. Potser hi havia una cristiandat que no tocava el cor de les persones, aleshores ara quan ha començat la secularització molta gent s'ha després d'aquesta carcassa que era el cristianisme. Des de l'Església, com que venim d'aquesta etapa de cristiandat on ser cristià era pensar bé, saber el catecisme, actuar bé, ser bona persona i anar a missa el diumenge, d'alguna manera el que hem d'intentar suscitar, i en això està l'Església ara, és suscitar un trobament personal amb Jesucrist. Per aquest any ja hi ha sis casaments concertats a l'Església de la Vila. Si els nuvis no es fan enrere, ja superen la dada de l'any passat. Com cada any, Cardedeu organitza els tres toms per celebrar Sant Antoni a La cita comença amb la concentració de cavallistes al passeig Mestre Alexandri i acaba a la plaça de l'Església, on mossèn Francesc Jordana beneeix els animals. Tot seguit es donen tres voltes pel centre de la vila. Diu la llegenda que Sant Antoni Abat protegia els animals útils per les feines del camp i que quan en trobava un de ferit el curava. Això és el que va fer amb un porquet. Per aquest motiu se'l coneix com a Sant Antoni del porquet i se'l representa amb aquest animal als seus peus. La festivitat del Sant és el 17 de gener i Cardedeu, com la majoria dels municipis de Catalunya, ho celebra el cap de setmana pròxim a la seva festivitat. L'herència popular del Sant és coneguda com els Tres Toms, festa que es celebra per obtenir la fertilitat dels animals i dels aliments, així com la seva purificació. La semana passada me hablaron de ella por primera vez. Yo soy de Valencia. Hemos venido a hacer los tres toms, les tres vueltas, a bendecir a los animales, a los caballos a los... y a los perros. Este calgo se llama Newman y esta se llama Diamond. La cita als Tres Toms a Cardedeu comença amb la concentració de cavallistes al Passeig Mestre Alexandrí i d'allà arrenca un recorregut que finalitza l'església de Santa Maria de Cardedeu. I pues, vaig aquí i, i allà no, ja no puc anar enlloc més a Llinars també hi vaig cada any. De quins quants temps, no sé quants, de quins quants dies a Llinars. I llavors era a Mira si faig que aquest dia buscant coses vaig trobar un gorro i deia Sant Antoni Llinars l'any 2005. Oita, som el 15, no? Doncs fa 10 anys. Abans ho feien, que voltaven tot el poble. Anàvem cap als estauvis, el, el, el poble sec, i ho voltaven tot això. I ara no. Ara només una mica de voltetes per aquí i s'ha acabat. D'entre de la varietat d'animals domèstics, els gossos i els cavalls són els més comuns. Tot i així, trobem a la closca la tortuga de la Núria, que com cada any serà passeig aquest dia. I ara està invernant i la portem aquí perquè no passi gaire fred. La Núria ja se'n foten a casa. El museu de l'església ja ha beneït a la seva mascota. El que veureu ara és el teaser, el vídeo d'avançament de, del proper documental de la sèrie Arrelats viscuts, Memòria oral de Cardedeu. L'estrena documental, eh, del, el segon després de la guerra, està previst per la primavera. El tema serà el moviment associatiu nascut al poble després del franquisme, als anys 60, 70 i 80, amb figures importants eh, com la de, del padre Coloma o entitats com el Gat i l'Atac era la misèria cultural més absoluta com a reflexa de l'Espanya que ens tenia el peu a sobre. No hi havia res. Època fosca, eh? Fosca, eh? Era un poble trist i ensopit. <laughs> per què Cardedeu és Cardedeu? Què va passar? aquest jovent era. Només necessitava que algú el fes, el fes funcionar, que el despertés, no? Va ser el pare Coloma, evidentment, en aquell cas. em sentia feliç i comunicava aquesta felicitat. Era com un flotista de melín, ens portava tots cap aquí, cap allà, com volia. Amb la pena que havien passat a la guerra, que poguéssim tenir una joventut que ells no havien pogut tenir, aquí teníem, escolta, en aquells moments, l'avantguarda de la cultura i l'expressió del país. Quan va desaparèixer el gruix de gent que organitzaven aquestes eh, trobades, que eren les atalaies, doncs en allà és quan nosaltres vam agafar el relleu. I el gat era un motor molt important en, aquell moment a Cardedeu, de la vida cultural de Cardedeu. És el gat era tot. Podíem recordar la cuca de Cardedeu, que anava per tot arreu. Anava a fer vida per tot Catalunya. Ni de fol, ni de jazz. és que això d'estar als pinatons, sentat allà als pinatons, es veien aquells grups on cantaven, tot era com molt màgic. Vaig veure la trinca que venia als pinatons per veure el que fèiem. Un any més tard es feien les sis hores de canet. Però sí que recordo aquest sentiment de dir ens han copiat, no? Una avantguarda, absolutament. No existia allò. És a dir, en aquell moment venia molta gent a viure a Cardedeu perquè a Cardedeu passaven coses que no passaven en altres pobles. Cardeu, com tots els pobles, és un poble tradicional. I allò era un trencament rotund. L'atac és l'atac i el gat és el gat. El gat i ja, ja era una mica com com a una artistes. Ja tenien unes idees diferents. Va arribar a uns moments d'una certa controvèrsia i d'una certa, diguem alegria. Eh, perquè hi havia... hi ja feien bullir l'olla, tant al costat com amb l'altre, no? A eren provocadors, també. Provocadors d'un poble trist, encara, encara era trist, d'un poble envellit, d'un poble conservador, i, i, i aquesta gent trencaven tot el que havien de trencar, eh? la història de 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 l'activitat popular cultural de Catalunya entre els 60 i els 90, Car de Déu, per vàries raons, per teatre, per televisió, per ràdio i tal, i té un lloc extraordinari de primera fila. A Sant Pere de Vilamajor, un equip d'arqueòlegs està duent a terme unes excavacions que en un principi pretenien confirmar les dates de construcció tant de l'església actual com de la Torre Roja. En començar a excavar, per això s'han trobat amb més d'una sorpresa. Feia anys que diversos arqueòlegs volien indagar sobre els orígens de Sant Pere de Vilamajor, datats pels voltants del segle IX quan van construir el castell els comtes de Barcelona, de quin any és l'església. Amb l'objectiu de posar llum a aquestes preguntes, l'equip va començar a excavar les seves estones lliures i amb la col·laboració del Centre d'Estudis al Poble. La sorpresa va ser quan van topar amb un mur que tot apunta, per tant, a l'església originària. Un cop vam exaurir tots el, tot els nivells de terra aportats, vam localitzar una tomba, això en, en termes arqueològics es coneix com una tomba antropomorfa. Aquestes tombes només es construeixen des del segle de VI al segle X, amb la qual cosa, la proximitat amb la paret ens està parlant de que aquesta paret també ha de ser d'aquestes dates. Eh, el que ens ha passat ha sigut una mica una sorpresa perquè hem saltat de, de l'època contemporània i, i finals del segle XVII o XVIII, hem saltat a, a cronologies del segle IX, a l'època fundacional suposadament del poble, Aviat començaran les següents fases d'excavacions. El proper objectiu serà datar les troballes i certificar si formen part de l'església inicial de Sant Pere o si bé pertanyen al castell. Cada mes de gener, i aquest dia és l'11, Cardedeu s'omple de música. Fa una setmana en Pau Ballbé actuava al Tarambana dins de l'Off Tastautors, un concert que va ser un èxit i és que van assistir-hi més de 100 persones i més de 30 es van quedar a les portes. Divendres passat començava oficialment el Tastautors amb un cartell de luxe. Xavi Elias i Adrià Puntí van ser els encarregats de dansatar aquesta primera nit del festival. El tastautor segueix la mateixa tònica que en anys anteriors. Es combina la fórmula d'un grup de renom amb un grup de nova fornada. En aquesta ocasió compartia en cartell el reconegut Adrià Puntí amb Xavi Alies. L'artista, que ja va passar el mes de juny pel Tarambana, tornava a Cardedeu i ho feia dins aquest cicle, que ja és un referent a la comarca. A més, des de la sortida del seu disc de debut, La set de la balena, Xavi Alies ha passat per diverses sales i festivals de renom, des de la sala Llogaval de Barcelona fins al Festival Estrenes de Girona, el Pop Art d'Arbúcies o al Mercat de Música Viva de Vic, festivals que l'estan donant a conèixer entre el públic català. A Cardedeu ens va presentar el seu primer treball, 12 cançons que han llaçat amb sensibilitat i que ens parlen de temes quotidians previstos des d'una perspectiva fantàstica. Un imaginari ple d'animals humanitzats, monstres interiors que prenen formes i persones que no troben el seu lloc. Cançons que ens porten a l'amor i lletres poètiques, iròniques i amb grans referències literàries. Seguidament, al voltant de la mitjanit, Adrià Puntí va pujar a l'escenari íntim de la sala Sarau. En un ambient distès, el cantant de sal va oferir un concert estès amb grans temes de la seva llarga trajectòria i on va saber interactuar amb el públic que va riure en més d'una ocasió. Cançons com Tornavís, Prohibit o el conegut tema d'un papa, la Cachimba i el rostoll d'Angelina van fer cantar el públic assistent. Adrià Puntí tornava a Cardedeu després de fer un concert improvisat ara fa nou mesos. El Sant Jordi passat es va presentar al mateix Tarambana per fer una actuació d'aquella sorpresa que tan agrada a l'artista gironí. Aquest cop ens va tornar a delectar amb la seva música i les seves declaracions, i és que ell no és de rei, sinó de república. No li agraden els concerts amb un guió preestablert, per això se'l salta sempre que pot, i no li agraden els concerts iguals. fira passat el Centre Cultural de Cardedeu va acollir l'actuació del cor Increixendo de Granollers. Recordem doncs, que és la coral guanyadora del reconegut programa de TV3 o Happy Day. També recordem que és en aquesta coral on participen dues noies de Cardedeu, l'Elsa i la Laia. Doncs bé, les vam visitar aquest diumenge per conèixer quines són les properes novetats d'aquest coral, d'aquesta coral Increixendo, entre les que hi ha fer el primer disc. Entrades exaurides per rebre el concert d'Increscendo a Cardedeu, després d'omplir els escenaris catalans, però els espera tota una gira per Europa. Aquest és el premi després de guanyar el concurs de TV3 o Happy Day. Poc s'ho esperaven l'Elsa i la Laia, les dues membres de Cardedeu, que acabarien la competició musical coronant-se com a avançadores. Ens ho prenem com un viatge. Sí, com un viatge. Perquè així bueno, farem concerts, però realment lo important és que estarem de viatge junts uns dies i... I serà super sí, maco. Super guai, coneixent Tots junts viatjar, és com... Sí, Uau. és Sí, sí. Però aquesta gran notícia no és l'única novetat que marcarà els propers passos d'Increscendo. El grup prepara el seu primer disc amb noves cançons. No. Aquest any segur que algun Sí, caurà. sí. Dintre de poc ja gravarem i... Un secreto. Amb la sensibilitat a flor de pell van moure's per l'escenari de manera original. I més els hi valia fer-ho bé, perquè els cantants tenien moltes cares conegudes entre el públic. Els nervis van ser presents, però van saber afrontar-lo. Normalment, abans d'un concert, anem sempre tots superestressats, perquè sí. tenim mil coses a dir, un diu no sé què, ah, recordeu-vos de no sé què, recordeu-vos d'això de la posició, no sé què. Ens maquillem a última hora i els últims uns minuts ens posem enrotllant, ens abracem... I diem, va. I diem, vinga, vinga, dàs-lo tot. No sé què, què diem. Ens diem molt que ens estimem. Increscendo tornarà a Cardedeu el 19 d'abril, tot i que les entrades van tornar a exaurir-se durant el primer dia de venda. L'equip de camions Epsilon de Cardedeu ha quedat segon a la categoria de producció i al número 37 de la classificació absoluta del Rally de car que va finalitzar dissabte passat. El copilot de la Roca, el notari José Luis Criado, era el 25è any que hi participava. Amb aquest, l'equip Epsilon de Cardedeu suma el 12 títol en la categoria de camions 6x6. El camió de l'equip de Cardedeu, pilotat per Jordi Joventeny, José Luis Criado i Enric González, s'ha proclamat subcampió de la categoria de producció i 37 ens a la classificació general de camions. Han recorregut més de 9.000 quilòmetres entre l'Argentina, Bolívia i Xila. Amb aquesta edició, José Luis Criado s'ha convertit en el pilot de l'estat espanyol que més vegades ha disputat un rally de car. Aquesta edició, l'equip caradauenc ha volgut netejar el seu nom després que l'any passat França interceptés un dels seus camions amb droga amagada i pel qual el seu director, el caradauenc David Oliveras, va restar uns mesos empresonat. El futbol Club Cardedeu va jugar diumenge un partit a priori complicat i és que s'enfrontava a la penya Sant Pedro, situada a la part alta de la classificació. El partit va ser disputat i després del xiulet final els dos equips van repartir-se els punts. Partit equilibrat el que van disputar el Cardedeu i el Penya San Pedro. Els locals van disposar de més oportunitats per marcar el primer temps i al minut 32 van obrir la llauna amb un gol d'en Juan Pérez, després d'una falta molt a prop de l'àrea rival. A la represa, els agarencs van agafar les regnes del partit i van aconseguir igualar el marcador. encara que els cardedeuencs no van abaixar els braços. Els visitants van comptar amb un parell d'ocasions més per endur-se el maig, però els xuts van estavellar-se al pal i al travesser. Al final empat a 1, que feia bo l'entrenador dels blanc i vermells. Sí, sí, realment jo crec que és un, és un punt bo, és un, pot ser inclús un punt d'inflexió de, de cara al futur. Som un equip molt jove i necessita aprendre d'aquestes situacions. El Cardedeu fa ara per ara un bon balanç de la temporada i si bé l'objectiu inicial va ser el de la permanència, l'equip no descarta millorar la setena posició de la temporada passada. Abans de marxar, fem un cop d'ull a les notícies més destacades d'aquest dijous 22 de gener. L'atur disminueix a Cardedeu en el darrer any. Almenys 270 cardedeuencs han trobat feina aquest 2014. L'Ajuntament facilitarà l'accés a les ofertes de feina a través de la pàgina web aquest mateix mes. També han baixat a Cardedeu els casaments catòlics. El 2014 només tres parelles van casar-se a l'església de Santa Maria, la pitjor dada de la història. Els germans Castells de Cardedeu ha dit en un llibre que recull bona part dels seus 30 anys de la trajectòria fent escenografies. Critiquen la crisi al sector de la cultura i reivindiquen que la feina de l'escenògraf hauria d'estar a l'alçada de la del dramaturg. Adrià Puntí torna a la sala Sarau 20 anys després de fer-hi un concert amb un papà convidat pel Testautors, que comença l'11è cicle de música. El cantant Xavi Elias l'acompanya en el primer divendres de l'estrena. posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Us animem a recuperar totes les notícies que hem comentat en el Cardedeu Informatiu, al nostre canal de YouTube o també al nostre web www.rtb-c.cat. A continuació us deixem amb un nou capítol del Batalletes i també un reportatge sobre els germans Castells, en Jordi i en Josep, els cenògrafs. Us parlarem del present i sobretot del futur d'aquest taller. Nosaltres ho deixem aquí. Bona nit. Bona nit.